Tinc una son del... Vaig ajornar l'alarma uns minutets. Està el mòbil. Ens veiem en 10 minuts. Tinc molta son. No m'ho mereixo. Alexa, apaga la música. Qué mal estoy, lo poco que me quejo. Ha tingut una amant des del 2018. Així, jo aniré així. No vas amb còctel? No, i tu? I tu tampoc. No, mira perquè jo com... vaig a casa. Pensava que estaríem juntes en això. No, és un blog? Sí! Del teu dia a dia a la feina? Escolta, mai sé el teu dia a dia a la feina. Crec que mai l'has fet, aquest blog, oi? Ets una mierda, tio. Tu creus que m'has d'insultar en un vídeo? I tu què m'has dit abans? No t'he insultat, què t'he dit abans? Que te la meto. Xxxt, no t'he dit això, censura-ho, Hem vingut a buscar dinar. Què dinaràs, Ivet, tu? No ho sé, potser faré sempre el combo de pasta. Podem fer una cosa? A veure... A cada un dels teus vídeos de què dinem, puc dinar pasta? Sí. A veure, Pau, què dines? Ho notes l'olor, ja. Notes l'olor del picant. És que el puto Pau sempre fa servir molts quilos de tabasco. No, avui no tant. Prova una mica, va. Sigues valenta, Gala. Tu pa valiente. I què he de fer? Provar-ho, provar-ho i ja està. Hòstia, Pau, quedes quin puto fàstic, germà. Està escarós, No, escarós no. És que només fa gust de tabasco. I mira que avui el meu dinar també pica. Amb barraqueta. Quin és el flow? Broqueta, què cardes? Tu, a veure, què està passant aquí? La passant Pau, és segura, surt urgent. Ah, vale. No sóc l'Andy, de fet. Marc Andreu, com canvies tant la veu? Perquè sóc adolescent com vosaltres, té. Heu vist aquest abús de poder que heu vist? M'ha vingut, m'ha agafat el mòbil. Que s'està morint amb barraqueta. Barri? Què passa, bro? Sí, sí. No, ha sonat i en Marc Andreu està molt atent i m'ha dit qui és? I l'Arnau em va dir, deixa'm agafar-lo a mi. En Pau està enamorat de la nostra realitzadora. Vine a veure a la Roja. Vale, puc demanar una qüestió a la gent del xat? Sí. A veure si me la contesta. Si per vosaltres una dona, o sigui, imagineu que manteniu relacions sexuals amb una noia, vale? I quan acabeu aquesta noia es posa a plorar. Us funciona o no us funciona? A tu sí, no? I a tu sí, no? Vas veure que això us era una cosa que funcionava molt. Això de sexe i plorar. I després tornar-hi, no? Sí, més salvatge aquesta vegada, Ah, saps? vale. És com la verdadera vuelta. Família, hem vingut a buscar unes mandarinetes. És bona? Va, dóna-me-la. Dóna'm un trosset, va. Jo que està. Estan bones, a mi no m'han agradat gaire. És que ja no és època, eh? Ja no! Ja no. Bueno, ara és mig de taronges. Bueno, és que Hòstia, però és una guarrada. mi quin llamp de taronjasses, nen. Què, en què has pensat? Va, has pensat en que el mateix aixecar, no? Ets una guarra, de veritat, va. Jo? Però sempre hi ha fruita tallada a l'ametlla. Has provat mai la papaya? Ara explico-te què és. Sense pelar, què és ben bé una papaya? És el mateix, però amb pell. Pues no, pues no. Hòstia. Va, doncs provarem això. Excusa, no arriba tanta fruita com et penses, eh? El castellà ha arribat. Sí o no? Sí, sí que ha arribat. És veritat que tu dius D'Andalusia, tortilla. d'Andalusia, sí. L'Andalusia. Clar, però ja et vaig explicar aquesta història. Vale. A Osona, això és molt català, i en el seu moment, amb mi pan al Franco, va enviar moltes persones d'Andalusia a Osona, vale? I quan va passar això, aquests andalusos van tenir fills, i els fills dels que ja estaven allà autòctons es van ajuntar. I d'aquella mescla vam sortir nosaltres. O sigui, per exemple, O sigui, tu dius correcte, tortilla. Jo em dic Pau Leiva, que és andalús, Banús, que és supercatalà. I aquí està la història de la mescla de Osona. És veritat que 5 euros no són... Ah! Què hi ha? Amb pan a Marc Andreu! Pau, para un moment que et dic una cosa. No, es pot poder denunciar després. Família, ja no treballo més a la ràdio, ens acaben de fer fora. És broma! És broma!
Vols papaya o vols que et foti una hòstia? Pots triar o la fruita o Vols la que després zambomba. t'ensenyi la meva aposta que he fet al Barça? A veure, Miau, què has fet? Una postita tonta perquè... De quants diners? No, poquets. Després te l'ensenyo, perquè Un és dia, complicat. a tot això, un dia en Pau va guanyar 600 euros en una aposta. Fins al nivell que li fa poca gent que li reclami els impostos. Terror. Això és... Tinc por, de veritat, d'això que pugui arribar a passar a la meva vida. Una persona de Vic, Va, quin vols que agafi? el més gros, No. aquest. Això no serà pas família del préssec, no? Això és una mica... Sí, una mica lent. La meva mare també. No, no és família del préssec, jo diria abans que és família del meló. No és papaya. Hosti, quin gust més decepcionant. Que va una merda, això. Si fos una ciutat, quina ciutat seria? Hòstia, això? Com es diu això, Igualada? Berta Loca! Mira! Què passa? Black i black. M'estic... Ah, vale, hi ha aquí el punt vermell. Vale. Espera, me'n vaig a l'assento del jefe. A l'assento més es poden sentar els motherfuckers, com jo, i el jefe, que ara mateix no recordo el nom. Vale, et deixo aquí un missatge maco, Kinda Gallins. La Kinda Gallins és una tia molt agradable, és molt maca, té molt bon sentit de l'humor, crec que el teu sentit de l'humor és molt positiu, ets molt rirella, ets molt intel·ligent, ets molt... A veure, quines coses més m'agraden? És una declaració d'amor. Totalment. Ets molt eixerida, molt empàtica quan el moment... O sigui, quan el moment és important saps empatitzar molt bé. També et saps prendre les coses molt bé. Després també ets una mica guarreta, però això ja funciona. No, i ja està, no tinc res més a dir. Un besazo i que això els blocs et vagi molt bé. Com apago això ara, m'acabo així, no? Black i black. Hi! No, això no, aquests no són. T'has, crec per dir... de perdó. Amici Mimi. Amici Lulu. Molt bona tarda, són les 5. Benvinguts i benvingudes al Piset Compartit de Catalunya. Això és el Loft, som my cat, i nosaltres som la Berta Roca. I la Gala Castelltort. Família, això no m'ho esperava. Avui presento el Loft sola a l'estudi, tot i que hi haurà la Berta trucant per telèfon, perquè resulta que se'n va veure al Central Sí, la tia. No sé què fa el Central Sí a la platja del Bogatell i ho va ballar en directe, mi niña. I jo estic de veritat hiperventilant perquè jo mai ho he fet sola, llavors estic absolutament atacada, absolutament nerviosa. A veure què tal, ens veiem d'aquí un segon quan estigui vomitant al lavabo. Hello, my family. Al final no m'ha donat un ictus. Allà estic jo. I allà està, saluda, mi pana en Xavi. I allà mi pana l'Andy. El millor, la veritat. Ui, que comença. Yeah! He sobreviscut al fucking program! Marina Faneca, say hello. Molt bé. Ets la millor, la veritat. I mira, avui ha vingut una noia entrevistada que fa aquesta mena de granades, que ara no us puc ensenyar perquè encara no tinc l'aplicació, que tu actives i fa cap amunt, com una granada, i fa un soroll molt estrident que ahuyenta los violadores. A tot això, polèmica a Twitter per un comentari absurd que he fet, que m'acabo d'entrar perquè m'ho han dit per Instagram. Mal dia, realment, perquè m'ho diguin amb tanta atenció, em posaré a insultar-los a tots. Cap a la festa de la Juliana Canet, a tot això. Com ha anat, Berta Rocks? ara mateix. Ha sigut madness, ens hem enamorat per descomptat, però l'he hagut de dir, I have a boyfriend, please. És el que t'anava a dir, us heu en sèrio, enamorat? sabeu què ha passat molt fort? No ens han deixat ni entrar a fer-nos fotos ni fer-li preguntes, però, mentre estava fent fotos, tenim el clip. Ells estaven fent fotos amb fans i fa... I jo Petting. li he dit en Pau, estem fent petting.